Bueno, pues bona tarda a tot el món. Moltíssimes gràcies per vindre. Jo sóc Pedro, de CERAI. Avui la veritat és que estem molt contents perquè des de CERAI hem impulsat aquesta jornada i avui conflueixen diferents projectes en els quals estem treballant en CERAI. Per una banda, el projecte de Gossa per afavorir una alimentació sostenible que s'està duent a terme gràcies al Ministeri d'Agricultura, i també altre projecte molt important per a nosaltres que es diu la Sostenibilitat al Plat, que suposo que moltes de vosaltres el coneixeu, també per a fomentar la transició en els menjadors escolars cap a una alimentació sostenible, financiat també per la Conselleria de Participació i per la Conselleria d'Agricultura. Bé, avui tenim així la jornada de Mercavalència. Estem també molt contents perquè ara vos explicaran, però s'ha obert fa molt poquet un nou projecte que es diu l'Ecotira, que també parla de sostenibilitat alimentària, i a més també es parlarà de la Tira, que és també un espai d'alimentació de proximitat. I també tindrem a les administracions públiques que es parlaran també de les perspectives de transició cap a una alimentació sostenible en la restauració col·lectiva. Així que moltes gràcies. Passo la paraula a Àngeles, que és la directora de comunicació, i vos darà la benvinguda. Gràcies. Hola, bona vesprada a tots. Solem dir això de benvingut siga qui a sa casa ve. En aquest cas és completament literal perquè esta casa és vostra casa. Així que estem molt contents que estigueu així, sobretot en una setmana important per a nosaltres. Com ha dit, ha sigut la setmana en la que hem inaugurat un nou projecte molt il·lusionant, l'Ecotira, de la que vos parlaran després. I també per a nosaltres és un orgull tindre-vos així a persones, sobretot amb les que compartim els mateixos valors, aquesta alimentació sostenible, saludable i sostenible, i això passa per l'alimentació de proximitat. Així que per a nosaltres és un plaer. Sí que vos demano disculpes, el nom del gerent sí que heu tingut ocasió alguns de saludar-lo ahí fora, però ha tingut que anar-se'n per un assumpte familiar. Però una de les coses que ens ha dit és que estava molt content de que tancareu d'alguna manera este saló, perquè este saló està a punt de ser remodelat, així que un dels últims actes que estem fent així és este. Així que també vos convide a la pròxima vegada, quan ja estiga tota la remodelació, que torneu així perquè esteu en la vostra casa. I vos deixe en bones mans, en les mans d'Enric Navarro. Ell és conseller d'ací, de Mercavalència, i coneix perfectament tota la realitat d'esta distribució alimentària. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Àngels. Bona vesprada, benvingudes, benvinguts a tots, secretàries autonòmiques, directores generals. Com deia Àngels, benvingudes a la vostra casa. Per als que no conegueu Mercavalència, suposo que molts de vosaltres ja haureu operat o interactuat en esta societat. Mercavalència, teniu ahí una imatge de les instal·lacions, no és més que el cor d'un sistema de distribució alimentària que evidentment ve d'un passat on les coses probablement es feien d'una altra manera, que ha anat evolucionant en el temps, però que a mi m'agrada definir-lo com un sistema capilar de distribució alimentària, perquè Mercavalència allotja més de 300 empreses i pràcticament altres tants, en el cas de la fruita i la verdura, productors individuals que totes les nits, en alguns casos pràcticament 24 hores, en el cas de les empreses que estan operant així, estan abastint a la ciutat, l'àrea metropolitana i bona part del país. És el principal centre de distribució agroalimentària del país i des d'ací les vostres empreses, moltes de les vostres empreses, podreu trobar un producte valencià, fresc, de molta qualitat, però sobretot molt divers, perquè així estan allotjades empreses des del peix fresc, peix de pesca continental, peix de pesca marítima, peix de piscifactoria, peix de captura, evidentment la carn, l'escorxador públic més gran, també està allotjat així, un escorxador de serveis, on operen diferents tipus d'empreses, com heu pogut comprovar estos dies en la premsa, i en quant a la fruita i verdura, teniu en el centre de l'anterior imatge, el centre del mercat, precisament és on està allotjat el mercat de fruita i verdura amb els seus assentadors, amb una particularitat especial que té Mercavalència, que és
un mercat de productors, en una tradició, en una herència, conegut com la tira de contar. És un mercat que s'ha anat traslladant des de la plaça del mercat fins a l'antic mercat d'abastos, que encara estava dins de la ciutat i que en l'Eixample, al créixer, és quan es va traslladar a aquestes instal·lacions i on es va seguir mantenint eixa nau on totes les nits també, com us dia, agricultors, productores i productors venen directament el seu producte als minoristes de la ciutat. Però fins i tot, si volguéreu decorar les taules de les vostres empreses en flors, estem en Mercaflor també, un mercat majorista de planta ornamental i flor tallada. Per tant, en Mercavalència es pot trobar pràcticament de tot en quant al producte fresc. A banda també té una àrea de serveis on les empreses poden estar abastint a les persones consumidores, com us deia, pràcticament durant les 24 hores del dia. En molts casos ja en ferramentes de venda online, el comerç online, que pràcticament és una de les novetats que moltes de les empreses estan incorporant i que volem que a poc tots els segments de la venda, tots els operadors que treballen en el mercat, és la tendència i acaben entrant ahí també. Dins d'aquest mercat, com vos dia, la tira de contar ocupa per a nosaltres un lloc dins del que és este sistema capilar i permeable, que arranca de molts xicotes productors i moltes xicotetes empreses fins a abastir barri a barri, mercat a mercat, tenda a tenda, o empresa a empresa de càtering, com és en el cas vostre, en molts casos, tots els racons del territori, està la tira de contar. Un espai on es pot trobar sobretot diversitat, a banda de qualitat i una manera de treballar el producte, diversitat. Ahir sou capaços de trobar des de hortalisses orientals fins a varietats autòctones de fruita. És principalment la gran avantatge d'este mercat. La manera de treballar el producte, la qualitat, la presentació i la diversitat de productes que podeu trobar ahí. I això és precisament el que s'ha volgut aprofitar en una nova aposta que ha fet en l'ecotira, que és una de les qüestions que volíem presentar-vos avui. L'ecotira no és més que un pas més en la renovació que ja es va començar a executar d'aquest espai, de la tira de contar, amb la renovació de les instal·lacions per dignificar el treball de tota aquesta gent que des de bon matí està venent el seu producte ahir, que fa un esforç i que no sempre estava tratat en les millors condicions. Es van renovar les instal·lacions i s'ha volgut també renovar, o es vol renovar, en aquest projecte canviar la imatge, perquè en la incorporació de l'ecotira el que estem renovant és la saba dels venedors i venedores. Dic venedores perquè en molts casos eren les dones. La tira de contar estava sustentada en l'estructura familiar i eren les dones les que venien a comercialitzar el producte fonamentalment. Això avui en dia en tots els casos no es pot seguir mantenint, però ha seguit així. I en definitiva és una renovació de saba perquè és la incorporació de gent jove, que és el que es falta sobretot en el sector primari, joves productors i productores, una volta a la qualitat diferenciada d'aquest producte, que ja vos dic que és molta, sobretot en la presentació i en la manera de treballar el producte, però en aquest cas afegint el valor d'un producte certificat, de producció ecològica, i, com vos deia al principi, incorporant una peça fonamental que al final acabarà estenent-se a la resta dels actors que operen en aquest mercat, que és una ferramenta de venda online. Jo destacaria aquestes tres característiques: joventut, qualitat diferenciada i la possibilitat d'operar en una ferramenta de venda online. És un mercat que tindrà, 2 vessants, operarà en paral·lel o de la mà, després vos explicaré també per què, de productors que ja treballen avui en dia i productores convencionals en la tira de contar, però és un mercat que ocuparà un espai diferenciat,
que tindrà fonamentalment, de moment, 2 dies de venda, perquè és un procés progressiu que anirà a poc, diguem, ampliant la seva cobertura, però tindrà de moment 2 dies de venda, en el qual un dia serà presencial, com ha sigut sempre, la tira de comptar, val? I el segon dia serà online. Bueno, els 2 dies estarà l'opció de comprar online a través d'una ferramenta informàtica, val? En la qual intentem, sobretot, vèncer aquesta problemàtica que existís quan ja el productor o la productora ja no té l'estructura familiar. Moltes voltes és molt difícil tindre que estar així a les 3 o a les 4 del matí per a les 7 tornar al camp i seguir produint i collint per la vesprada per a tornar a entrar el producte per al següent dia de mercat. Val? També, és un mercat que jo crec que servirà per a complementar, de fet, l'actual tira de... És a dir, a nosaltres ens agrada veure-ho com una de llança, com algo cap a lo que a la llarga haurà de tendir també la tira de comptar, si volem que es mantinga, si volem que gent jove s'incorpore, perquè incorporarà una sèrie de serveis que fins ara no existien, però que al final s'aniran estenent a la resta de participants del mercat, com és un servei de picking, un servei de distribució en l'última milla, és a dir, un servei de picking per a preparar les comandes i de distribució en l'última milla, que evidentment ha de fer-se en els criteris de sostenibilitat i de canvis que estan havent en la mobilitat, sobretot en les ciutats i en les àrees metropolitanes. Això s'ha tingut molt en compte a l'hora de dissenyar-ho, però que, i sobretot a empreses com moltes de les vostres que esteu avui així, serà un mercat que anirà acompanyat d'un servei i una atenció comercial, que això avui en dia en la tira tampoc existeix, però que a poc s'anirà incorporant, perquè, com vos dia i com sabeu, la ecotira i la tira de comptar van a caminar en paral·lel i en molts casos les vostres empreses van a ser complementàries i les vostres empreses no únicament vos van a bastir de producte ecològic, sinó que aneu a tindre la complementarietat del producte autòcton, del producte valencià, el producte local, que és el dels productors que ja existeixen avui en dia en la tira de comptar. Per tant, seran mercats complementaris i el que fem en un ens aprofitarà perfectament per a l'altre. I l'acompanyament comercial a la llarga serà igual per a tots. I sumat per últim també en campanyes de màrqueting i publicitat per a que més empreses com les vostres coneguen i sàpiguen que realment així es poden abastir de qualsevol producte fresc que vos faci falta per a la vostra compra diària, per a les vostres necessitats diàries. Incidir en els principals avantatges que té un mercat de productors com este, a banda de les que hem comentat, de la qualitat diferenciada, la presentació, i en este cas, en el cas de l'ecotira, de que sigui un producte ecològic certificat en les màximes garanties, és que evidentment és un mercat sense intermediaris, és un mercat directe en el que esteu tractant i on la principal certificació, a banda de tots els papers i tot el que es complisca, la principal certificació és que esteu en contacte directe amb les persones que estan produint els aliments que després aneu a servir en les vostres taules. I això jo crec que és importantíssim. No hi ha garantia de traçabilitat major que esta, que estigueu tractant directament amb les persones productores. Per tant, és un mercat també, diguem-ho així, sense intermediaris o sense els marges comercials que actuarien en altre tipus de mercats, que, com hem comentat, té una gran diversitat de producte i en la incorporació de l'ecotira aquesta diversitat encara serà major. I per últim, que el producte té totes les garanties de frescor, perquè en la forma habitual de treballar els productors i les productores estan collint i confeccionant el producte esta vesprada per a que esta matinada estigui en el mercat
i demà per el matí puga estar en les vostres cuines i en les taules de les persones consumidores. Val? I res més, no tenia res més que comentar-vos, més que passar-li la paraula a Isaura Navarro, secretària autonòmica de la Conselleria de Sanitat Pública i Universal. Moltes gràcies. Gràcies. Pues moltíssimes gràcies. Gràcies a Cerai per convidar-me a aquestes jornades. Gràcies a Mercavalència per allotjar-nos. I la veritat és que, bueno, tots portem una mascareta ara mateix, veritat? I per a què portem una mascareta? No ho sabeu? I per què ens obliguen? Sí. Bueno, pues portem una mascareta per a protegir-nos a nosaltres i protegir als demés. I això és un criteri de salut pública. És a dir, nosaltres ara mateix som persones que si estem així és perquè estem sanes, val? En principi. Però el que volem és tindre la seguretat de que no ni ens contagiem ni contagiem als demés. Aquests criteris de salut pública que avui en dia els estem aplicant en el nostre dia a dia i quan entrem així, que si el gel i totes aquestes coses i les distàncies, pues, són criteris que s'han d'aplicar a totes les coses que fem en la vida per a tindre una vida saludable. Doncs bé, aquest és el treball que intentem fer des de Salut Pública. Així tinc a la directora general de Salut Pública, també al director de Salut Pública del Centre de Castelló i a la subdirectora de Seguretat Alimentària, als que vull agrair tot el treball que fan. I ara mireu molt cap al treball que se fa des de Salut Pública, però Salut Pública treballa sempre i des de sempre per a que tinguem aquesta vida saludable. Per exemple, ara mateix esteu tots pendents de quan vos toca vacunar-vos, veritat? Esteu ahí mirant. M'han dit que a finals de juny, m'han dit que tal, quan me tocarà? Doncs bé, nosaltres fem campanyes de vacunació tots els anys precisament per evitar els contagis. I què hem de fer també? Doncs garantir que tinguem una alimentació saludable i sostenible, perquè la sostenibilitat del medi ambient també ens dona salut. I com ho fem? Doncs bé, fins ara què s'ha fet? Doncs fins ara hem tingut en l'àmbit dels menjadors escolars, per exemple, des del 2018 vàrem encetar el programa d'avaluació i foment de la qualitat nutricional de l'oferta alimentària en centres escolars. I els inspectors que dirigís la Subdirecció de Seguretat Alimentària el que varen fer és, el que fan cada any, és inspeccionar exactament quina és l'alimentació que s'està donant als nostres xiquets i xiquetes en aquests centres educatius. En l'any 2019 o 2020, en el curs, han sigut els inspeccionats 391 centres de tot el País Valencià i ens ha donat uns resultats determinats. Què diuen aquests resultats? Direu, bueno, que tot és estupendo, meravellós. Què penseu? Doncs no. No. El que es veu d'aquest estudi és que les recomanacions fetes des de Salut Pública en coordinació i col·laboració en la Conselleria d'Educació no es complixen. Per exemple, en les verdures un 44% de compliment, en cereals un 12%, en llegums un 16%, en carns un 22%, en fruita fresca un 43%. És a dir, no es complixen. I què hem de fer aleshores? El que hem de fer és avançar, perquè el que no podem tolerar és tindre unes recomanacions del que és una alimentació saludable i sostenible i que no es complixen. Sí. La qüestió és que com podem avançar en la promoció de la salut si en les recomanacions que fem, que passaria per exemple mateix en la mascareta, en molts àmbits sabeu que si se convertís en una recomanació, en una obligació, doncs n'hi ha gent que complís i n'hi ha gent que no complís, doncs el que hem de fer és establir-ho mitjançant normativa. I en això és en el que estem treballant. Molts dels que esteu així estem treballant de manera conjunta i pràcticament tota aquesta taula està treballant de manera conjunta. Què hem fet? Hem constituït una mesa intersectorial d'alimentació saludable i sostenible en la que ens trobem cada 2 setmanes i estem avançant en una normativa que establisca quins són els criteris específics i d'obligat compliment
per a que tinguem no sols menjadors escolars saludables i sostenibles, sinó que tota la restauració col·lectiva i el que puguem avançar en la part privada també siga saludable i sostenible. Basat en què? En el patró de dieta mediterrània. I direu, i què és la dieta mediterrània? Doncs hem llançat a dir què és la dieta mediterrània. No és la definició de la OMS, que és també lògicament genèrica, sinó que establim quins són els criteris per a definir què és la dieta mediterrània. I què fem també? Doncs el que fem és establir criteris de què és també una alimentació sostenible, perquè també era necessari baixar a aquest terreny. I així establim com s'ha de fer per a... S'ha fet la llum. Per a evitar el malbaratament d'aliments, per a evitar els residus, per a establir mecanismes d'estalvi de consum energètic, garantir formació, qualitat social del servei, tot això tant a través dels plecs com establint en tota la normativa les garanties que qualsevol restauració col·lectiva ha de tindre per estar dintre del que seria aquesta alimentació sostenible i saludable. I per què? Doncs no sols per a que tots tinguem estiguem més sants, que és per al que treballem des de salut pública, sinó també per a produir un canvi sistèmic en el que treballem per un medi ambient, per a protegir aquest medi ambient i que tot canvie. I en això també s'està treballant a través d'un projecte europeu en el que participa la Generalitat Valenciana gràcies al treball de Carles Escrits, que també el que he saludat abans, que és el director del Centre de Salut Pública de Castelló, que està així i que està treballant molt en aquest sentit. En aquest projecte europeu, el que es diu projecte School Food for Change, el que es persegueix és la transformació de l'alimentació escolar encaminada a posar en marxa aquesta alimentació saludable i sostenible en els centres escolars de tota Europa i encaixa perfectament en el que estem fent nosaltres. La veritat és que en tot això el que volem és produir aquest canvi sistèmic que és absolutament necessari i que esperem que molt prompte siga realitat a través del treball que s'està fent i també vull des d'ací agrair als meus companys de taula perquè jo crec que molt prompte tindrem aquesta norma que abastirà tots els espais públics de restauració i que estarà a l'avantguarda de tot l'estat espanyol. I també, per suposat, agrair a totes les entitats que esteu ahí treballant dia a dia, article per article, en el contingut d'aquesta normativa que, insistir, crec que serà molt important i que encaixa també en tot el que tu has estat comentant perquè tots hem de treballar units en la mateixa línia. I, res més. Moltes gràcies per el vostre treball i esperem que estigui aprovat molt prompte. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Isaura Navarro, també, sobretot per aquesta passió que li poses a l'alimentació sostenible, que és el que ens fa falta moltes vegades també. I estem parlant d'arrels, estem parlant de proximitat, per això jo crec que és especialment interessant també el següent ponent, que és David Torres, director general de Desenvolupament Rural. Gràcies. Moltes gràcies. Bona vesprada i gràcies a CERAI, una entitat que, com saben, li tinc molt de carinyo, molt d'apreci, perquè he compartit molts anys de la meva vida junt a aquesta organització i gràcies a Mercavalència també per acollir-nos i per supost a tota la gent que ens acompanya avui i als companys de taula que, com diu Isaura, estem treballant intensament en aquesta modificació d'aquest decret d'alimentació sostenible per a que una millor compra pública, sobretot en el que fa la referència als menjadors públics, siga possible. Nosaltres afrontem dos grans reptes des de la Conselleria d'Agricultura i Transició Energètica, que són dos grans reptes que afronta també ja en el present i en el futur molt proper la humanitat, com és l'emergència climàtica i el poder oferir aliments sostenibles i saludables a tota la població. Són dos grans reptes
que nosaltres afrontem, per una banda, el 6 de setembre de 2019, quan vàrem aprovar la declaració d'emergència climàtica en la Comunitat Valenciana, i per una altra banda, en una aposta que fa aquesta conselleria des de 2015 per fer una aposta dirigida cap a la producció ecològica. És una aposta que es va concretar en el primer pla de producció ecològica que anava del 2016 al 2020 i que ha tingut uns resultats, m'atrevisc a dir extraordinaris, perquè hem passat de ser una comunitat on la producció ecològica, a pesar de tindre molta tradició, era pràcticament una producció residual, a ser la comunitat que està encapçalant les taxes de creixement a nivell no sols espanyol, sinó a nivell europeu, i ser la comunitat en la que s'estan fixant en aquests moments totes les polítiques públiques de la resta de comunitats autònomes i de la pròpia Unió Europea. De fet, en totes les fires recents que s'han fet de producció ecològica o de producte bio, la Comunitat Valenciana ha sigut una de les comunitats convidada, i de fet en Organic Food Iberia serem la comunitat protagonista com a exemple de polítiques públiques d'èxit dintre del que és el desenvolupament de la producció ecològica. Jo m'atrevisc a donar poques dades, però vos dono unes dades que jo crec que són molt reveladores, no?, en aquest sentit. En aquests moments tenim ja quasi un 18% de superfície agrària ecològica, estem molt proper de l'objectiu del 25% que marca la Unió Europea per al 2025 i dintre de l'estratègia de la granja a la taula. És una dada important perquè és una dada que es diu que ja n'hi ha un 18% de la superfície productiva de la Comunitat Valenciana que està protegida, que en aquests moments està utilitzant mètodes de producció sostenibles i respectuosos amb el medi ambient, i a més està produint aliments saludables i sostenibles per a tota la població. Hem crescut en superfície un 81% en tot aquest període, que no és poc, i continuem creixent en 2 dígits, molt per damunt de lo que està creixent la mitjana espanyola en aquests moments. Estem produint ja més de 170.000 tones de productes ecològics, el qual ens garanteix que ja podem abastir a un mercat de consumidors cada vegada més exigent i que està enfocat a aquests productes, però a més la mitjana d'edat dels operadors ecològics que tenim és de 48 anys, el qual, ja sabeu, en un sector agrari tan envellit en el que el problema del relleu generacional és un dels principals problemes, l'agricultura ecològica està ficant solució a aquest gran problema que té l'agricultura. Però, a més, l'any passat el 24,8% d'operadors eren dones que ja s'havien afegit a la producció ecològica, i enguany el 31%, imagineu-vos, hem crescut quasi un 6% en un any, el que indica que estem resolvent també, és el còctel perfecte, no? Sostenibilitat, jóvens, dones, responem a molts dels problemes també del nostre territori en quant a despoblament i en quant a fixació del territori. Què estem fent ara? Evidentment, aquest pla, que ha sigut evidentment un èxit, hem començat recentment, des de novembre portem fent de manera participativa, perquè aquest va ser el gran èxit d'aquest pla. Jo crec que va ser un pla elaborat per el propi sector, i d'aquesta manera estem elaborant el mateix pla. Hem acabat ara la fase participativa, s'han fet més de 500 enquestes, s'han fet diversos tallers en els que han participat quasi 700 persones en tots els tallers, el qual indica, a més en un període de pandèmia tan complicat en el que fer activitats presencials era impossible, però hem aconseguit, ja en aquestes noves ferramentes que estem tots habituals, però hem aconseguit poder fer aquests tallers, i en aquests moments estem fent les conclusions per a poder elaborar aquest segon pla. I què és el que han trobat? Què és el que han trobat en aquests tallers? Per una banda hem trobat que la gent valora molt el recolzament institucional que ha tingut la producció ecològica en aquests últims anys. I de fet això s'ha considerat una de les principals claus d'èxit
per a que la Comunitat Valenciana creixera d'esta manera tan exponencial, i no ha sigut donant diners, o sigui, ha sigut orientant les polítiques públiques cap a aquest sector. De fet, s'han modificat més de 32 ordres d'ajudes, resolucions, decrets, s'han creat nous decrets, noves ordres, treballant a més en diferents conselleries, en diferents direccions generals dintre de la pròpia conselleria, per orientar tota la producció que fem a la Comunitat Valenciana cap a la producció ecològica. I si vegem la diferència des del primer pla fins ara, en el primer pla veiem que la principal crítica era, evidentment, que hi havia poques explotacions, que la producció era molt reduïda, inclús en alguns aspectes residuals, que hi havia un retard front a altres comunitats autònomes, que hi havia una escassa o nul·la aposta de l'administració pública cap a aquest tipus de producció, i vegem en aquests moments que el que és dels tallers i les enquestes que hem fet és tot el contrari. En aquests moments estem en una altra situació, es reconeix l'esforç que hem fet, es valora totes les modificacions que hem fet, les ajudes que hem ficat per el camí, els espais d'intercanvi que hem creat, les taules de coordinació, que fan que a dia d'avui que puguem liderar aquest sector, a més, en un canvi substancial, perquè a més, a diferència d'altres comunitats, tenim una certificació pública que està emparada per un organisme de dret públic, que és el Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana, que en aquests moments és una de les certificacions més reconegudes dintre de l'àmbit europeu del món ecològic. De fet, són molts els països en els que demanen que el producte ecològic que els arriba estigui certificat en la Comunitat Valenciana. Però tenim un repte, que és un repte molt important, que és que, per desgràcia, el consum intern encara té uns nivells molt baixos de consum. I, per tant, tenim el repte, que és un dels reptes d'aquest segon pla, de millorar tots els canals de distribució, tots els mecanismes per a que aquest producte pugui arribar i estar accessible per a tota la població local, i és de les qüestions que estem fent precisament en aquests processos de foment de compra pública, com estem fent en el decret que ha exposat la secretària autonòmica d'alimentació sostenible, i per a que en els menjadors públics valencians els aliments que estem menjant allí siguin evidentment de proximitat i siguin ecològics i estiguen a l'abast principalment de totes les persones que cada dia, i que són milers de persones, mengen dintre d'estos menjadors. Per tant, és una aposta clara que vàrem fer en 2015 quan vàrem entrar, que es va veure concretada en 2016, i que ara tenim un nou repte, que és el segon pla de producció ecològica, que en breu presentarem i podreu veure les línies estratègiques noves i totes les noves accions que segurament fan que siguem no sols líders en producció, sinó també líders en consum. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, David. I continuem, estem parlant d'aliments i ara anem a parlar de qui menja aquests aliments. I tenim a José Joaquín Carrión, director general de Centres Docents. Gràcies. Gràcies. Ximo Carrión, com me coneix tot el món, però ningú sap que me diuen José Joaquín, has desvelat així. Però bueno, estic encantat. Bueno, estic encantat d'estar així. En principi, saludar a tots i totes les presentes així, empreses que estan treballant en alimentació, a la meva companyia que tinc en aquesta taula, a Isaura, la secretària autonòmica, director general, i demais companys que, com diu Isaura, estem treballant, i de valent, perquè efectivament estem procurant una millora en el servei de menjador escolar, perquè jo soc professor, soc educador, soc professor, i vaig a posar-me en el puesto que em correspon ara, a més, com a director general de centres, i que porta el meu càrrec, efectivament, allò que estem intentant millorar i que estem fent-lo, jo explicaré el per què tenim que fer-ho, allò que estem intentant millorar és per alguna cosa. I estem intentant millorar perquè, com deia Isaura, efectivament hi ha qüestions que, que pese a que havíem posat també ahí ganes i tal, no hem aconseguit efectivament arribar on teníem que arribar. De totes maneres, jo el primer que tinc que fer, a part de dir que estic agraït per estar així, per poder parlar, l'únic convenient que tinc és que tinc que controlar-me el temps, perquè jo, com molt d'ací que em coneixeu, segur que parlo molt, m'agrada parlar molt i vaig a controlar-me el temps. En principi, no seria just
si jo, ja que tinc així empreses d'alimentació i com a director de personal que ho soc i professor, i tinc que agrair, he d'agrair a les empreses d'alimentació que estan treballant en els nostres centres l'esforç que estan fent, com ho estem fent tots, però ells en particular perquè ens han trobat en una situació molt complicada que mai ens imaginàvem de pandèmia, que van tindre que suspendre el menjador escolar el mes passat, en el mes de març, per raons òbvies que tots coneguem, i que este curs han tingut que inventar qüestions com el menú per emportar per les aules confinades. I he de dir, perquè he de dir, que pese a tot, òbviament, les empreses en les que jo me posé en contacte van respondre fabulosament, van acceptar les propostes, vam arribar a un acord en uns minuts, i això és d'agrair. I jo, per tant, tinc que agrair l'esforç de les empreses d'alimentació que estan fent un bon treball i que estan treballant en unes condicions que fa un parell d'anys o any i mig ni ens imaginàvem. I per tant, això és d'agrair. Jo crec que el de justícia, el que jo com a director i responsable de tots aquests centres, no, és que no són res, total són 1.000 centres. Total són 1.000 centres, total són 1.000 centres. I efectivament, el que deia Isaura és veritat, i estan ahí les dades estadístiques de la mostra que s'ha fet. Jo, pese a tot, jo moltes vegades me reunís en les empreses o responsables de les empreses per tractar un fum de coses, no? I jo sempre dic, i els he dit, i és veritat, que pese a tot, jo com a director general estic content en el sentit de que els menjadors escolars estan funcionant, i funcionant bé pese a tot. És a dir, jo, que porto moltes coses, ja ho sabeu, dins de la meva direcció general, dic que és la qüestió dels menjadors és el que menys problemes em dona, i és veritat, pese a tot. El qual no vol dir res i que estiguem tan contents. No, estem així perquè efectivament estem treballant i fent un treball per fer una millora en el servei de menjador escolar. I a mi, com a responsable de tots els centres, jo crec que em toca, des del punt de vista educatiu, dir així a tots els que estan acompanyant-nos per què és important aquesta millora en el servei de menjadors. Si jo estic dient, estàs tu dient, jo, Ximo Carrión, estic dient que jo agraïsc a les empreses que estan funcionant bé. Pues molt bé, i és veritat, estan funcionant i estem donant de menjar a moltíssima gent, a moltíssim. Però, pese a tot, necessitem millorar. Necessitem que aquestes dades que estan ahí no siguin del 30 o del 20 o del 40%, sinó que siguin del 99,9%. Que siguin del 99,9%. I això ho anem a aconseguir. I per tant, jo tinc que recalcar que és importantíssim en què arribem ahí. I per què és importantíssim? Com jo dic, jo vaig a parlar de la importància de la millora del menjador escolar, o del servei de menjador, com se diu, no? Oficialment, del servei de menjador escolar, i tenim que caminar, com estaven dient el meu company, cap a una alimentació saludable, sostenible, en productes de proximitat, en productes ecològics, etc., que saben ells millor que jo, perquè és la seva especialitat. Però jo, com a responsable educatiu, necessite que tot allò que estan treballant en agricultura o en salut arribi als nostres menjadors escolar. I per tant la importància, jo mira el rellotge per no passar-me, la importància de fer aquest canvi, o més que el canvi, d'avançar en aquest sentit, és per 4 raons, i molt importants. Una, perquè estem donant de menjar a més de 200.000 persones, xiquets i xiquetes, entre la pública, la privada, només en la pública 150.000 xics i xiques, xiquets i xiquetes que estan menjant en el menjador escolar. Jo crec que és suficient que, efectivament, si estem donant de menjar, efectivament, a tantíssima gent, tenim que esforçar-nos perquè milloren les estadístiques. Perquè l'alimentació que arriba als xiquets i xiquetes sigui l'alimentació millor possible, la més saludable, la més sostenible, la que, efectivament, les pot arribar i pot ser, efectivament, el menjar ideal, per dir-ho d'alguna manera, que és en el que estem treballant. Ja dic que ells tenen més coneixements que jo a l'hora de dir què és lo ideal en aquest menjar, perquè jo soc educador, no treballo en salut ni treballo en agricultura, però sí que estic disposat a que efectivament això se complisca. Segon, també és molt important perquè estem donant l'accés generalitzat a una alimentació saludable, una alimentació, evidentment, que volem que sigui sostenible, una alimentació de qualitat, una alimentació, tots els adjectius que volem posar, generalitzat a tota la població escolar, a tot l'alumnat, alumnes i alumnes, a tot l'alumnat. Però no perdem de vista una cosa molt important, és que entre aquest alumnat al qual estem alimentant, i això ho vull remarcar, hi ha molts alumnes, més dels que es pensem, alumnes i alumnes, molts que estan en una situació socioeconòmica prou desafavorida. I estem dirigint-nos també a aquest
sector de la població, famílies, que els seus recursos econòmics, evidentment, no són els ideals ni molt menys. Són molt desfavorables. I per això estan les beques de menjador. És a dir, que a més del menjador escolar, dins del menjador escolar, hi ha molts xics i xiques que tenen beques de menjador. I és importantíssim, perquè quasi m'emociona, perquè soc apassionat de dir-ho, i vaig fer les meves investigacions en el seu moment, perquè d'aixòs xiquets i xiquetes que mengen, això 200.000, més de 200.000 que mengen, i que estan molts que tenen beca de menjador, només en la pública, entre la pública i la privada, 140.000. Pública i privada concertada, 140.000, que tenen beca. Que tenen beca de menjador. I que molts d'aquestes famílies que tenen rentes molt baixes, i que jo tal, i que parle molt, i jo he estat de director, i per tant he parlat amb moltes famílies, que moltes vegades, i aquest menjar que estem donant al nostre alumnat, en molts casos, és l'únic menjar que fan al dia. I si no l'únic que fan possiblement en condicions. I per tant és responsabilitat nostra, meu i des que estem així, en què efectivament aquest menjar que fan en l'escola, en el col·legi o en l'institut, siga un menjar com ha de ser. Un menú saludable, un menú ecològic, un menú que efectivament siga de proximitat i que siga el millor menjar possible. 3. El menjador escolar, i el servei de menjador escolar, és un mitjà de conciliació de la vida laboral i familiar. Moltes famílies tenen necessitat de que donem de menjar als seus xiquets i xiquetes. I per tant les famílies confien en nosaltres i nosaltres tenim la responsabilitat de garantir aquest menjar, evidentment, saludable, aquest menjar de proximitat, aquest millor menjar possible, i evidentment de les condicions higièniques més favorables i en totes les condicions que se tenen que donar perquè els xiquets estiguen molt ben alimentats, a més en condicions, un menjar equilibrat, un menú saludable. Tenim l'obligació. I per quart, i efectivament l'últim, i ja t'he dit que jo soc educador, és perquè el servei de menjador escolar, que és un servei, a mi no m'agrada molt la paraula, però ho sabeu tots, és un servei complementari. I pregunto, complementari de què? Doncs és un servei, teòricament, i oficialment un servei complementari de l'acció educativa. Però jo diria més, no és un servei complementari de l'acció educativa, és que forma part de l'acció educativa. Tot el que es fa en l'escola, el transport o la xarxa llibres, que està tan famosa, no? Xarxa llibres que ve que no tenen que pagar els pares, però no només és que no tenen que pagar els pares els llibres, és que a més té que ser un mitjà educatiu dels xiquets i xiquetes cap als llibres, de cuidar els llibres, de mimar els llibres i de llegir. Pues el menjador exactament igual. Exactament igual. És un projecte educatiu. Forma part del projecte educatiu del centre. Forma part del projecte educatiu. I això vol dir que, efectivament, no només tenim que donar aquest millor menjar possible, aquest menjar saludable, aquests productes de proximitat, aquest menú equilibrat. No. A més, hem de fer que això sigui una formació d'aquest alumnat. No només donar bé de menjar i donar de menjar exactament allò que considerem que és el menjar saludable, sinó a més que en la seva formació, la formació entren els hàbits de menjar saludable i això ho tenen que aprendre i és veritat. I això és el més important, perquè aquest projecte educatiu de menjador inclueix que efectivament la fomentació, l'educació ha de fomentar els hàbits de menjar equilibrat i saludable, que els xiquets ho deprenguen, i és veritat que quan ho deprenen, després ho diuen per a ells, ho diuen a les famílies. Ui, això m'han dit en el col·le que això no és molt saludable, i això és el que volem en la part formativa. A part, evidentment, d'altres coses de la formació, com evidentment qui s'està fent, i també és important, han de dependre com viure en el menjador, en els demés, i tal, i van a per esplatges, i van a això, i fan l'altre, i tenen que reciclar, i això se tira així, això se tira així. Tot això és formació. I per això tot això que està en els menjadors escolars forma part de l'acció educativa. Jo simplement, per controlar-me ja, que aquí ja m'he programat perquè me digui i acabar, simplement dir, continuant de lo que deia Isaura, que efectivament han fet coses, no partim de zero. Però no hem arribat a estonteament. El decret és famós de 84 de 2018, en els contractes actuals, ja ho posem, que s'ha de complir aquest decret. I aquest decret ja estableix, per exemple, i dic de memòria, estableix un 40% de fruites, d'hortalisses, de proximitat, estableix un tant per cent de menjar ecològic, molt bé, i està posat ahí. Igual, el percentatge que sigui, però està posat en el decret. I quan firmem el decret, quan signen el decret, el contracte, perdó, quan signen el contracte ho diu, que han de complir això.
Luego, pues per lo que siga, en general, és a dir, jo sé que hi ha moltes empreses que també ho fan i complixen exactament, que els percentatges són baixos i que la nostra aspiració és que siga el 99,9%, per no dir el 100%. I bueno, i evidentment, pues, també està publicada i tenim, ja hem insistit, i en les instruccions que donem als centres a l'hora de fer els contractes, a l'hora de que parlen en les empreses i tal, pues, evidentment tenim publicada, com tenim entre sanitat i educació, les guies per als menús escolars, menús en menjador escolar, i que diu també que s'han de complir. I guies, efectivament, no només per als menús, sinó per l'avaluació dels menús. I tenen que complir unes fitxes que després en la pràctica pues, passa el que passa. Pues, per què tenim que donar ara aquest pas tan gran que pense jo? Per a millorar aquests percentatges. Tenim que donar aquest pas perquè és necessari, per la importància que jo dic en aquests 4 punts. Perquè no tenim més remei, és a dir, hem avançat. És a dir, jo me'n recordo, jo ja porto així 6 anys, i quan vaig arribar així, el primer que diguérem és, el primer que pensarem és menjador escolar. I el primer que pensarem és el que vos dia abans, en la gent més desfavorida que necessita aquesta beca de menjador. I el primer que feren és dir, bueno, pues, això que la beca de menjador no estiga ni en setembre ni en juny, no és just. Ampliar les beques a juny i a setembre. I en seguida, poc mesos, dic, és que no és suficient, és que no estem arribant a les rentes més baixes. I des de l'any 2015 fins ara, de 80.000 han passat a 140.000. I això és perquè estem convençuts de la importància que té, estem convençuts de que tenim que arribar a tot l'alumnat i en particular a aquell alumnat més desfavorit i que no té condicions per poder pagar un menú en condicions. I hem d'obligar-nos a donar aquest menú saludable en els productes que considerem que és la millor alimentació per als nostres fills. I acabe simplement pues, desitjant que aquest decret, aquesta reglamentació que tenim, pues l'acabem el abans possible, perquè ahir també figura el que, per assegurar-nos que efectivament tot això funcione, hem de posar-ho en un decret. I hem de posar un decret d'anar més allà, i no vull que enrotllar més perquè ja se m'ha acabat el temps, però que també volem, a l'hora dels contractes, de triar l'empresa que tinguen uns mínims, és a dir, exigir i valorar els mínims de productes, dels productes, en qüestió de productes saludables, de proximitat, etc. I tot això que figure, no només que figure en el contracte, sinó que a més siga una sèrie de mínims que s'han de complir a l'hora de triar a l'empresa més adequada. I això és el que volem, això és els que estem, i després ja s'encarregarem de com fem el control perquè efectivament allò que figura en els decrets se compleixi. I no vull parlar més perquè efectivament ja me passa. Ja sabia jo que a mi això de parlar 9 o 8 minuts sempre me queda curt. De totes maneres, gràcies a tots, estic encantat d'estar així i anem a aconseguir els objectius. Moltíssimes gràcies. La veritat és que ho lamentem, és una llàstima tindre tan poc de temps perquè l'altura dels ponents, la veritat és que seria per a escoltar-vos molt més temps. Moltes gràcies en qualsevol cas. Ximo, Rion, per posar-li cara, sobretot a aquests, quan parlem de milers de menús, les has posat cara a cada un d'aquests menús. Moltíssimes gràcies. Gràcies. I ara, Enric Juan, el director general d'Infraestructures de Serveis Socials. Gràcies. Bueno, intentaré cenyir-me al temps perquè sé que anem un poc endarrerits i veia la gent d'organització patint, o sigui que intentaré no estendre'm. Bueno, jo volia en primer lloc donar les gràcies a tota l'organització, també als companys de taula, com deien, perquè estem fent molt bona feina i sobretot per tindre'ns en compte a tot l'àmbit dels serveis socials, que la veritat és que sempre són els pobres oblidats de totes les polítiques públiques, perquè la veritat és que sanitat i educació pel volum i per la transversalitat, no? I també per l'abast que té quant a nombre d'usuaris i tal, la veritat és que ho absorbís tot i la veritat és que estic molt agraït tant per l'organització de la jornada com per la visió del decret que s'està tenint amb aquesta visió inclusiva d'intentar tractar d'abastar tots els serveis públics, no? I només una anècdota per exemple, este matí hi ha hagut reunió, però bueno, del grup de treball que està treballant en el decret i només una anècdota per a que tingueu en compte també la multidimensionalitat que té la qüestió de l'alimentació, no? En els centres de serveis socials, sobretot quan parlem d'aquests residencials, estem parlant de que són les llars de les persones usuàries, és a dir, una persona quan és una persona major dependent i està en una residència està vivint allí els 365 dies de l'any, una persona amb malaltia mental està vivint en la seva residència els 365 dies de l'any, no? I això genera debats molt interessants perquè, clar, el que li preocupa probablement a educació és, bueno, anem a intentar que en el col·le mengem bé perquè ja segur que de vesprada el berenar és bolleria industrial i ja van a menjar mal, no? I aleshores, tot ecològic, tot tal.
I després estem nosaltres amb l'altra visió. Bueno, la gent també ha de tindre un moment de voler menjar algo extraordinari el dia del seu aniversari, la gent ha de voler en algun moment determinat, són persones adultes, beure algo d'alcohol que no necessàriament s'ha de servir en un col·legi, o en un col·legi evidentment no, però en una institució sanitària, en una universitat, estava pensant, sí. No, però bueno, ho deia perquè per la universitària, no? Si no... Exacte. Bueno, no, ho deia sobretot per aquesta perspectiva que jo crec que és important tindre clara la dimensió, no? I quan parlem de la importància de l'alimentació en serveis socials, de què estem parlant? Pues estem parlant, per exemple, de persones majors, que ara s'ha vist molt en tot el tema de la pandèmia, evidentment. Bueno, agrair d'ací les companyes de sanitat que s'han portat de categoria tot el procés de la pandèmia, han tingut molta sensibilitat amb tota la qüestió de les residències. Les persones majors dependents, sabeu que les persones que estem atenent ara són de la generació de la postguerra, gent que probablement ha passat fam, gent que la qüestió més important per a molts d'ells és precisament l'alimentació, sabeu la consciència que té la gent major de l'alimentació quan ha hagut falta d'aliments en altres èpoques que ells han viscut i per tant una de les qüestions principals que ells se preocupen quan estan en una residència és la qualitat de l'alimentació i què estem menjant, no? Però també parlem de persones en diversitat funcional, parlem en persones que la visió que tenim des de la conselleria és que en la mesura de les possibilitats puguen anar eixint dels centres i no institucionalitzar-les. Per tant, l'alimentació que generem senta un precedent i senta un model també, i al final l'alimentació que reben aquestes persones també els educa a com han de comprar, com han de cuinar el dia que estiguen fora d'un centre, perquè també la visió és de no recluir a les persones, sinó d'intentar que vagin al final eixint i incorporant-se a entorns normalitzats. També xiquets i xiquetes del sistema de protecció, que ja ha explicat molt bé Ximo la importància d'educar en estos valors, no?, de l'alimentació sostenible. Aleshores, tot això de gestos col·lectius que moltes voltes no ens oblidem, al final ens ha de resituar la importància d'aquestes polítiques pel que fa a la qualitat, situant-la, jo diria, al mateix nivell que l'atenció social. Una atenció social no pot ser completa si tu després els elements d'alimentació estàs desagust i, per tant, tu no pots estar receptiu a programes socials si després no reps una bona alimentació, no? També la perspectiva de la inclusió i de la diversitat en l'alimentació. Nosaltres ja vam fer en 2016 una instrucció per intentar adaptar-nos a tota la diversitat religiosa, cultural, en els menjadors col·lectius, de forma que també fórem inclusius en aquest aspecte, no? La qüestió de la sostenibilitat jo crec que a poc ja va calant i no sé si David compartirà amb mi, però jo penso que estem encara en un punt en el que cal que tot el món i totes les administracions i tots els agents implicats assumisquen que la sostenibilitat és una qüestió transversal, no? Jo crec que estem com farà 5 o 8 anys en la qüestió de gènere, no? Que jo crec que ara ja tots tenim assumit, per exemple, que quan fem una norma hem de fer un informe d'impacte de gènere, en els pressupostos ja van impacte de gènere, se parla d'urbanisme en perspectiva de gènere, però no parlem de la contractació en perspectiva medioambiental o d'altres qüestions en perspectiva de sostenibilitat, no? Aleshores, jo crec que això és el que hem d'avançar, no? I després, una altra qüestió que jo pensava que anava a monopolitzar més la jornada, però veient que en el títol de la jornada es parlava de compra pública, no?, com a un dels eixos fonamentals, jo crec que també com a administració i en aquest cas com a representants del govern del Botànic, jo crec que també hem de fer una aposta decidida i valenta per la compra pública i per la compra ètica, i sabeu que això implica moltes voltes calfar-se el cap per veure com sortegem els límits que ens imposa, per exemple, la llei de contractes del sector públic, que sabeu que és una llei molt rígida, una llei que ve derivada de normatives europees i que té, al meu parer, una inspiració molt neoliberal, no? Aleshores, què estem fent en concret per a sortejar tots aquests límits que ens imposen, diguem, les normes burocràtiques, no? El primer, evidentment, és el tema del decret d'alimentació sostenible que estàvem comentant, no? Els companys, és a dir, marcar un estàndard mínim que siga major que el que ara ens obliga el decret de 2018, que jo crec que cal ser més ambiciosos per exemple, en el percentatge d'alimentació d'origen ecològic que se serveix als nostres menjadors, no?
En concret, en la Conselleria d'Igualtat, nosaltres ja li hem pegat una volta a tot el tema de la contractació. Fa unes setmanes vam presentar el Pla Convivint, per exemple, i la veritat és que el més vistós i el que més ha eixit ha sigut la creació de no sé quantes mil places, no? I la creació i la generació de tal. Però la veritat és que n'hi ha una part del document que per lo que siga en premsa no ha interessat tant, que parla precisament de totes aquestes millores en els centres, no? I parla, entre altres qüestions, en un dels punts concretament, de la millora de l'alimentació en tots els centres de serveis socials. Ahir en concret, això com es traduís? Què estem fent exactament? Bueno, pues algunes qüestions bàsiques que pensem que també és una qüestió social de donar dignitat, no? Pues en les residències obligar a que tots els menjadors col·lectius tinguen un doble menú, és a dir, que la persona puga triar i tinga una autonomia a l'hora d'escollir quin és el menú que rep i que no siga una qüestió d'orfanato d'Oliver Twist, no? Pues, clar, és que la imatge és un poc impactant en aquest sentit. Després, pues, per exemple, reubicar les prioritats, no? Una de les barreres que ens trobàvem és, i parlant en tots els filtres jurídics i administratius de la casa, és que tu no pots començar a exigir alimentació de proximitat, és que això està fora de l'objecte de contrato, mos diuen. I el que hem fet han sigut situar-ho en l'objecte del contracte, vull dir, situar-ho al mateix nivell que la mateixa intervenció social. Aleshores, a partir d'ara, les licitacions que traguem van a ser licitació per a un servei d'atenció residencial en el qual es garantisca alimentació sostenible i a més es garantisca unes condicions adequades de treball i a més es garantisca una sèrie de coses. És a dir, tu situes al mateix nivell i ja com que resitues la qüestió i te permeten fer més coses, no? Amb això, què estem fent? Amb això hem aconseguit que l'alimentació, per exemple, els punts d'alimentació tinguin pràcticament la mateixa puntuació que el preu, que és una qüestió ben interessant, o, per exemple, que se puntue totes les aportacions d'alimentació ecològica que superen els límits que ens marca el decret actual, no? O també que se pugui comprar en circuits de canal curt, no? Amb la regulació que estableix Agricultura, tot això, o comprar també en productes de proximitat i en venedors de proximitat, tot això es puntuarà a l'hora de donar un servei d'atenció social. Teniu en compte que el que estem fent és precisament ubicar-ho en aquest context, no? I després, un altre dels projectes, que la veritat és que a mi és un dels que me fa més il·lusió i que col·labora directament la gent de CERAI, és un projecte pilot en el que, a més, la gent de CERAI és la que ens ajudarà a redactar els plecs per a una nova assistència tècnica, que el que faig és veure com generem aquesta compra de proximitat en cadascun dels centres. Sabeu que n'hi ha moltes experiències locals, en escoletes infantils, en menjadors col·lectius, sobretot de l'àmbit educatiu, i sempre s'ha abordat des del punt de vista municipal, no? Perquè quan parlem des d'un municipi concret és molt fàcil ubicar la proximitat. Però què passa quan ho fem des d'una administració autonòmica? La proximitat en Vinaròs és la mateixa que en Oriola? Probablement no, no? Aleshores, trencar també amb les barreres que estableix la llei de contractes i la normativa i les definicions que poden donar en aquest sentit és algo que la veritat és que la gent de CERAI va estar coparticipadora i ahí estic molt content que hagin sigut ells els adjudicataris d'aquest contracte d'assistència tècnica perquè anem a implementar este primer passet d'alimentació de proximitat en cadascun dels centres amb un projecte pilot de 50 centres públics de totes les tipologies, majors, diversitat funcional i demés. I no sé com vaig de temps, però em vaig intentar vaig a mal? Vale, doncs tanquem. Bàsicament, jo reiterar un poc la importància, no? de la proximitat, de la sostenibilitat, no només com una qüestió de salut pública, no només com una qüestió de tractar de pal·liar l'emergència climàtica, sinó també com una qüestió social. Al final som societats mediterrànies on el moment del menjar és molt important, és el moment on ens retrobem amb la nostra gent estimada, on ens retrobem per a parlar, on ens retrobem inclús per a fer reunions de vegades, i jo crec que si som capaços de garantir aquesta proximitat, donar aquest retorn a la societat, penseu totes aquestes persones majors que han sigut llauradores, que veuen els camps des de la seva residència i veuen que l'alimentació ve de lluny, no? Tots aquests elements de proximitat i de vertebració del territori que al final que generen és cohesió social
fomenten els bons tractes, una aliança intergeneracional per tota aquesta preocupació que tenim, que no n'hi ha llauradors i llauradores joves, i al final jo crec que cal situar l'alimentació en el centre de les polítiques públiques al mateix nivell de les nostres qüestions sectorials per a de veres fer realitat este projecte que portem a 5 pocs, tots de forma mancomunada. Gràcies. Moltes gràcies. Ara va parlar Carles Soler. Hem parlat de logística i distribució de la part d'Enric des de Mercavalència, de la Tira, de l'Ecotira. Ha hagut les administracions han exposat les seues intencions i també les seues realitats. I ara parlarem també d'un estudi que hem fet i impulsat des d'Era amb menjadors ecològics, de números, de possibilitats i de realitats perquè aquests decrets que esteu parlant estiguen sostinguts en números i en bons diagnòstics. Així que moltes gràcies. Gràcies. Bona vesprada. Jo soc en Carles Soler, formo part de l'equip tècnic de menjadors ecològics. Som una entitat que just ara fa 10 anys que estem treballant i fem acompanyaments respecte sobretot a col·lectivitats per fer la transformació dels menús per una aposta per potenciar la producció local, ecològica, de temporada i de circuit curt. Hem acompanyat diversos processos a l'Ajuntament de Pamplona, a Canàries, amb licitacions on inclús hem introduït criteris, com ara parlaven, criteris de producció ecològica, local i de preu just cap a la pagesia. Llavors, primer agrair a CERAI convidar-nos a presentar l'estudi i també a CERAI per tenir confiança en nosaltres per fer aquest estudi que espero que serveixi d'alguna cosa i que sobretot doni pistes, per això que ara heu parlat a la taula, però també a les empreses que esteu aquí, de com millorar i com transformar els actuals menús per potenciar el producte local, ecològic i de proximitat. Llavors, la primera pregunta que ens fèiem quan a CERAI, ja portem un munt d'anys treballant amb CERAI, és si és viable apostar per un menú saludable i sostenible en una cuina com pot ser una cuina de menjadors escolars, d'una escola. I ja us avanço que la resposta és sí. És sí, el que passa és que no es pot fer una transformació d'un dia per l'altre, sinó que és una transformació en la qual ens hem de dotar de capacitats de producció, de logística, de cuina i d'equipament perquè això sigui possible. I per tant, tots els sectors de la cadena alimentària estan implicats. Ara bé, avui el que faré són fer 4 titulars per no cansar-vos gaire i en aquesta guia podeu trobar tota la informació que hem estat treballant des de fa 5 mesos. És un projecte que com a mínim dona nocions de per on començar a treballar o continuar treballant i sobretot està adreçada, en aquest cas, aquesta guia està adreçada a 2 sectors que nosaltres considerem transformadors i que poden tenir un paper molt important en la transformació dels menjadors escolars. Per una part, l'administració, que aquí a la taula ha parlat i bastant, sobretot tenint en compte, com ja heu comentat, la compra pública. Com des de la compra pública es pot transformar el sistema alimentari i sobretot com es pot transformar els menús de les escoles. La compra pública et dona un ventall de possibilitats que ja hem parlat del decret, que ara estan treballant amb aquest decret. Doncs nosaltres el que aportem amb aquest estudi són arguments, criteris, xifres per demostrar que això és possible i després l'altre actor transformador són els que esteu aquí presents, que són les empreses que cada dia esteu amb el vostre personal de cuina fent menjar per tants nanos com heu comentat. Llavors, al final és també donar-vos pistes, criteris, per demostrar que aquest procés és possible. El primer que ens preguntem és, en el País Valencià quina producció hi ha? I en el País Valencià, si ara totes les escoles del País Valencià apostessin per un consum de producció ecològica local i de proximitat, seria capaç d'abastir-se aquests aliments? Doncs en principi no, però sí que és una manera també d'apostar, i per abans deien que hem d'incentivar el consum intern de producció ecològica, però aquí, per exemple, tenim que si actualment avui totes les escoles apostessin per menjar verdures de producció ecològica del País Valencià, suposaria més del 18% de la producció actual ecològica de verdures al País Valencià. És una xifra que ens pot motivar a tots els actors implicats a que això és una xifra important, de consum intern important, que cal incentivar. I sobretot és un consum intern fixe.
que durant 10 mesos a l'any és un consum que cada dia, diguem-ne, amb els llauradors els pot interessar tenir aquest consum. Ara bé, per no deixar-nos passar amb xifres, que és tot País Valencià, el que hem fet és un estudi acotat a una escola que serveix 250 menús. I amb aquests 250 menús, els gramatges, seguint les recomanacions de salut pública, ens trobem que donen unes quantitats que llavors és, bueno, aquesta escola que es troba a València, o que es troba a Alacant, o que es troba a Castelló, de quina manera es pot abastir de productes locals, de productes ecològics, a un preu just perquè aquestes escoles coneguin més la capacitat del territori. I diguem-ne, en aquesta guia anem donant pistes en aquest sentit. Ara bé, hem de tenir una cosa clara. Quan fem aquesta proposta, quan hem calculat el consum, no és un càlcul de consum que m'he inventat jo, sinó que és un consum que hem tingut en compte una estructura que està validat pel Col·legi Oficial de Nutricionistes i Dietistes del Comunitat Valenciana. Per tant, està validat pels que saben de nutrició, inclús seguint l'actual guia de salut pública amb les seves recomanacions. I l'únic que fem és, que abans ho han comentat, que el que passa és que les recomanacions moltes vegades no es respecten. I per tant, bueno, aquí el que fem és recuperar la dieta mediterrània, en el qual, què fem? Apostar pel consum de verdures, recuperar el consum de llegums i disminuir el consum de la proteïna animal, però que aquesta proteïna animal garantir-nos que sigui de qualitat, de producció local i ecològica a poder ser. I en base a aquesta proposta és quan proposem unes estructures de menú que poden servir a les empreses gestores de menús, al personal de cuina, per anar estructurant els menús. Llavors, què hem fet? Una de les primeres coses que hem de fer és respectar la temporada, sobretot de les verdures, no? I llavors hem confeccionat aquí un menú que li diem de fred amb una roda de 5 setmanes i un menú de calor amb una roda de 5 setmanes, que a partir d'aquí les empreses interessades poden mirar-ho i poden adaptar-ho, diguem-ne, a la seva realitat. Evidentment, això són escenaris que després, aquests escenaris, l'hem de saber aterrar al territori, al poble, a la comarca, on sigui. Però, bueno, i aquí donem el que passa que es veu petit, però en el llibre ho trobareu millor, on donem exemples de plats per dia i cada setmana. I això està acompanyat d'un seguit de fitxes tècniques. I és a partir d'aquestes fitxes tècniques i els gramatges, segons les recomanacions, que hem aconseguit aquest preu i quina és la partida alimentària de cada dia o quina és la partida alimentària que cal destinar de mitjana a l'any per dia i nen, no? I per tant, què hem fet? No només parlem d'estructures hipotètiques i recomanades, sinó que les hem aterrat, diguem-ne, a la cuina. I això no és un invent del Carles, sinó que és un treball que hem portat a terme durant aquests 10 anys, però també juntament amb cuiners i cuineres que cada dia estan a la cuina de col·lectivitats i cuines d'escoles. I això ens ha permès confeccionar un seguit de fitxes tècniques que són possibles portar-les a la realitat de l'escola. I per tant, hem fet fitxes tècniques per temporada i al final, en el llibre, trobareu un total de 39 fitxes tècniques aquí que us poden ajudar a aquelles que igual plats que no coneixeu o plats que no controleu de quina manera es poden portar a terme. I sobretot, que això és important, els gramatges. Quins gramatges s'han de tenir en compte perquè els nens de les escoles estiguin alimentats segons les recomanacions de salut pública. I al final, i perdona que baixi una mica ràpid, però així perquè tenir temps també perquè hi hagi un espai de preguntes o dubtes o comentaris o el que vulgueu, al final anem a la qüestió econòmica, que moltes vegades són les que ens poden limitar o creiem que es pot limitar a fer l'aposta d'un menú saludable i sostenible. Llavors, tenint en compte aquesta estructura que us hem dit, on apostem per productes de temporada,
productes locals i producte ecològic, i amb aquesta estructura que hem comentat, arribem a una partida alimentària d'1,25 a la qual s'ha d'afegir un cost de distribució, de logística, i un IVA. I, per tant, arribem a una mitjana de 1,43 per menú, per nen i dia. Nena, dia. És aquesta xifra. Aquesta xifra, evidentment, pot canviar depèn d'on estiguis, perquè no és una xifra, és una xifra mitjana i potser pot baixar o pot disminuir, depèn de lo prop que estiguis als productors, però és una xifra que ens pot ajudar a tenir una xifra de referència. I com hem obtingut aquests preus? Doncs a partir de fer enquestes, preguntes a empreses, distribuïdors, llauradors de la zona, i hem tret una mitjana. I llavors pot ser, que és el que hem trobat, que per exemple de llegums, de producció de llegums, per molt que vulguis ser ecològic, en el País Valencià no trobes, llavors hem buscat preus de llegums que estiguin en els territoris més propers del País Valencià. Però almenys sí que pot donar una noció de que, ostres, llauradors que igual fa anys cultivaven llegums, ara igual es motiven a cultivar llegums perquè potser hi ha escoles, hi ha empreses que estan interessades, diguem-ne, per consumir llegums. Ara bé, altres escenaris, més que res perquè no tot sigui blanc i negre, sinó perquè podem trobar grisos. Que si només apostem que el 25% dels productes ecològics siguin ecològics en aquesta estructura de menú, la partida seria 0,99. Si fos el 25% de verdures ecològiques, aniríem a 0,99. I si és el 100% de verdures ecològiques, aniríem una mica més d'1 euro. Són xifres que us poden servir a les empreses per tenir referència, però sobretot us poden servir a l'administració pública, ara que estem amb el decret, fixant preus i fixant percentatges, que us poden servir per veure fins quin percentatge es pot arribar. I al final són dades que ens poden donar de referència per veure fins on arribeu vosaltres com a empreses gestores i fins on l'administració pública pot arribar amb aquests preus. I compte, que molta gent, quan li diem, escolta'm, estem parlant d'1 euro, 1,5 euros, és de partida alimentària. I llavors, al final, escolta'm, estem disposats a gastar 1,5 euros per als nostres nens i nenes perquè estiguin ben alimentades cada dia, però això cadascú sap la seva realitat i cadascú pot dir fins on pot arribar. Després, també creiem que és important, en aquesta guia, fem un seguit de recomanacions respecte a l'adequació de les cuines i el personal de cuina. Perquè moltes vegades et trobes que hi ha cuiners, equip de cuina, empreses que esteu disposades a fer aquest canvi, però us trobeu que la cuina que teniu a l'escola no està prou equipada com per portar a terme això. Però, diguem-ne, podem saber el nostre potencial, podem saber quant de personal de cuina tenim per saber fins on podem arribar. I aquí fem un seguit de recomanacions que personal de cuina, segons el nombre de menús que serveix cada escola, quant personal de cuina és necessari segons els menús que serveixen i quin equipament necessari i mínim es necessita per apostar per tenir prou espai per tractar i cuidar aliments frescos de temporada que s'han de netejar, etc. I aquí fem un seguit de recomanacions a l'estil. I acabem per unes conclusions, que al final més que conclusions són reptes. El repte és crear xarxes. Abans heu parlat de l'ecotira, de la tira de comptar. Per què no aprofitar, diguem-ne, aquest nucli per anar creant xarxes a nivell de lo que és, sobretot, València i proximitats, per potenciar aquest circuit curt i crear xarxes entre productors i escoles. L'altre és, si hi ha cuines que no tenen prou equipament, veure quina aposta fem per anar millorant equipament perquè d'aquí X temps les cuines estiguin preparades per poder cuinar aquest tipus de menús. I després la partida alimentària, evidentment, cadascú sap en quina partida et trobes i al final tens referències de com calcular aquesta partida alimentària i fins on volem arribar. La formació de la cuina i del personal de cuina, hi ha un seguit de fitxes tècniques que poden ajudar a millorar, diguem-ne, l'elaboració de menús. I després, al final, evidentment, és la participació de l'administració pública
per fer aquesta aposta. Abans s'ha parlat de la llei de contractació pública i sí que hi ha escletxes on es pot aconseguir a partir de criteris socials, mediambientals, es pot aconseguir posar criteris que no sigui el preu, que permetin apostar per aquest model d'alimentació sostenible i saludable. Llavors, dit això, des de CERAI, en el projecte GOSA, que abans han comentat, per veure que no només són hipòtesis, perquè al final podeu dir, no, això, el paper tot ho aguanta, sí que iniciarem un procés amb l'acompanyament de CERAI i de Menjadors Ecològics, en el qual farem una mena de monitoring, de monitoratge, amb les empreses que us facilitaran un formulari perquè les empreses que estigueu interessades empleneu el formulari que us han passat de CERAI, diguem-ne, per veure i seleccionar algunes de les empreses per fer això possible segons, diguem, la dimensió de l'escola i segons la situació de l'escola. Llavors, durant uns mesos, d'aquí fins a setembre, de juny a setembre, farem, amb aquestes empreses que estiguin interessades, farem 3 sessions. Una, que serà veure la situació i, sobretot, estem pensant, sobretot, suposo perquè no podem arribar a tot el País Valencià, però ens centrarem sobretot a l'àrea de València i a l'àrea metropolitana de València, sobretot, no? Però la primera cosa serà potenciar el consum de verdures fresques de temporada, on hi hagi varietat i qualitat i que es faci compra directa amb els llauradors. El segon serà apostar per un menú saludable, assequible i sostenible a partir de les estructures que us estava comentant, amb una estructura de menú, generarem rodes de menú de calor i fred i validarem la partida alimentària amb aquestes empreses que durant 3 mesos que puguem fer aquest seguiment i després noves propostes gastronòmiques, fitxes tècniques que amb aquestes empreses que assessorem puguem portar a terme, diguem-ne, aquests plats que estem promovent o aquests plats que potser poden ser novedosos. I fins aquí una mica el que us volíem explicar, no? És a dir, sobretot, el que volíem dir és que sí que és possible aquesta apostar per l'alimentació sostenible i saludable, però és necessari que tots els actors que formen part de la cadena alimentària s'impliquin. I aquí, el que us oferim durant els propers 3 mesos és, amb empreses que estigueu interessades, oferir-vos aquest assessorament i acompanyament per anar avançant cap a aquest tipus de menú saludable i sostenible. I perdoneu, però és que amb la mascareta un s'ofega quan parla i com que ha de parlar ràpid, doncs encara més. I fins aquí. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, enhorabona per este treball i em diuen que la secretària autonòmica té que ausentar-se perquè, clar, l'agenda, moltíssimes gràcies també per això precisament, no? Per haver tret este temps per estar així amb tots nosaltres i explicar el procés. Moltíssimes gràcies. I continuem, si teniu alguna pregunta, aprofiteu que estan així els directors generals i podeu preguntar-ho per la guia, per qualsevol cosa. Si me feu una senya, vos porto el micro i teniu algun dubte? Alguna intervenció? Està tot claríssim? Sí? Espera. Hola, bona vesprada. Jo volia preguntar si han comptat amb les empreses de restauració col·lectiva per a fer aquest reglament nou. Bueno, contesto jo. Sí, en la taula intersectorial hi ha dietistes, hi ha empreses de restauració col·lectiva i hi ha organitzacions que es dediquen a l'alimentació, com FERAI o com Justícia Alimentària Global, etc. Però sí, hem comptat amb elles. De fet, darrere tens un dels representants que està participant en aquesta taula intersectorial. Moltes gràcies. Algú més té algun dubte? Que avui aprofiteu, que no és fàcil tindre així 3 directors generals per a poder preguntar. Sí, jo
Funciona. En referència també a aquesta normativa que s'està actualitzant, volia saber fins a quin punt es contempla algo referent a l'educació. Si s'inclou també algo en la normativa referent a l'educació. Educació de cuidadors de menjadors, de cuiners, inclús extensible a famílies. S'ha parlat de que hi ha una col·laboració en un projecte europeu que va cap ahí, però no sé fins a quin punt s'està incorporant això ja a la normativa. Bueno, de moment dir-te que efectivament aquesta normativa s'està fent, és a dir, que encara no és ni esborrany definitiu, no és esborrany, és a dir, d'alguna manera, però en principi és un decret, i per tant és un decret, i hi ha qüestions com això, i és que possiblement estàs plantejant tu de qüestió educativa i tal, que potser no és motiu en un decret, després a partir del decret hi ha un desenvolupament, el que estem parlant i en el que estem ara treballant, és el que jo estava comentant, el que passa és que ha sigut molta pressa perquè ja no tenia temps, però era en que efectivament, respecte dels menús escolars i ser més concrets en els menús escolars, el que així estaven dient i que jo saben més ells que jo, evidentment que no sóc expert en menús escolars i en quin és l'equilibri exacte, però s'està treballant per part d'Agricultura, per part de Salut, el que estem treballant en aquesta mesa, sobretot el que han de ser els menús, més concretar el que no concretava el decret anterior, ser més concrets a l'hora de tindre que contractar, ser més concret com té que ser el menú i quants dies a la setmana s'han de menjar verdures, s'han de menjar tal, més concrets en el menú perquè la dieta sigui equilibrada, i després més concreció a l'hora de contractar, que evidentment a l'hora de triar les empreses hi hagi un mínim, que efectivament en aquesta licitació que hi hagi un mínim, criteris mínims respecte de productes alimentaris, i se valora el producte ecològic, el producte de proximitat, el producte, efectivament, això és el que s'està treballant, és a dir, fixar per una part quins són els menús, moltes més coses, no? I l'alimentació, i quins aliments deuen d'estar prohibits i quins aliments deuen de restringir-se, és a dir, estem treballant en una qüestió des de Salut i Agricultura més dirigida a lo que ha de ser els menús escolars, més menús escolars, i després la contractació, diguem. Contractació en quant a mínims que deuen establir-se per contractar a les empreses, perquè les empreses sàpiguen que tindran l'obligació de complir allò, els menús, i els productes de proximitat, etcètera, que ja ho han dit 20 vegades, no? I efectivament, basant-se en això, adjudicar a l'empresa que siga i que oferisca ja no només, com estava comentant ahir, no només el preu, sinó que d'alguna manera es valore molt els criteris, no només el criteri de que el preu ha de ser sinó a més del preu, evidentment, donar la importància, la mateixa o més importància als criteris mínims que han de fixar-se de productes alimentaris, ecològics, de proximitat, etcètera, inclús de formació de personal. Bueno, estem treballant, ja no vull ficar-me més, a veure si vos vaig a contar tot el decret, però la qüestió, diguem, que jo a més he parlat i és que interessa la part educativa, és a dir, aquesta formació de l'alumnat en aquests hàbits saludables, hàbits de menjar saludables, sostenibles, jo crec que potser no és una qüestió del decret, és una qüestió més, potser de la part d'educació, és a dir, estem treballant en un decret que és més globalitzat respecte a Agricultura i Salut. La part, el que és educativa, el que jo he destacat així, que efectivament a mi m'interessa molt, és a dir, que no només donem un menjar saludable, sostenible, ecològic, de proximitat, sinó que l'alumnat deprenga això, que l'alumnat estigui format en això i que donem una formació en els hàbits d'alimentació saludable i que ho deprenga i que ho difundisquen, i és important en els xiquets i sobretot quan més menut millor ho aprenen. Però jo no crec, en el decret no s'està treballant, no sé com però no s'està treballant. Això és una cosa més d'educació, que tindrem que treballar en la normativa que tinguem d'educació. Moltíssimes gràcies. Crec que Enric volia apuntar alguna cosa. No? En tot cas, el decret és un decret de foment de l'alimentació sostenible i fica les ferramentes per a que això sigui possible. A banda d'això, hi ha altres ferramentes que sí que estan actuant en la formació d'aquesta alimentació, sobretot en l'àmbit educatiu, moltes de les quals estan dintre del primer Pla Valencià de Producció Ecològica i estaran dintre del segon. Tenim el programa de fruita i llet a l'escola, que és un programa financiat en fons europeus per 1.800.000 euros, que un dels objectius principalment és el foment i la conscienciació del consum de fruita fresca en les escoles i té tota una part de sensibilització i conscienciació no sols als alumnes, sinó també
als professionals de la restauració que treballen en aquestes escoles i als pares i mares dels alumnes. A banda, tenim altres línies de treball, però jo crec que la més destacable dintre de la línia d'estratègies agroecològiques que tenim en el Servei de Producció Ecològica, tenim una, precisament, té dues línies, una va al públic en general, però tenim una que va específicament dirigida a la sensibilització en els centres escolars en els temes d'alimentació sostenible, producció ecològica, etc. Així és. ¿Alguna pregunta més? Sí? En primer lloc, enhorabona per aquesta xerrada i haver-nos brindat aquesta oportunitat de poder expressar-nos i escoltar-los. Jo simplement també voldria fer una pregunta, si també s'ha tingut en compte a les famílies, aquesta informació que també aplega a les famílies, perquè si que venen a l'escola molt educats alimentàriament des de casa. Entonces, això és una de les grans traves que ens trobem a l'hora de poder introduir productes saludables, que és el que estem buscant així, una alimentació saludable que ens doni també una qualitat saludable i prevenga futures enfermedades que venen degenerades per abusos d'alguns productes que en aquest moment la indústria alimentària està potenciant. Simplement era saber si també havien tingut vostès en compte aquesta informació a les famílies perquè no suposi tampoc un problema de cara a les empreses que treballem en les col·lectivitats i ve allò de que és que el xiquet el menjar no li agrada o és que el menjar no val. Quan en veritat és perquè des de casa no s'ha donat la informació suficient per a veure la finalitat que té tota aquesta alimentació sostenible i de qualitat i saludable. Simplement era això. Gràcies. Moltes gràcies. En la taula de treball no estan les famílies, perquè no trobàvem un representant sinó de les famílies que poguérem, però els qüestionaris d'avaluació que es fan en els menús escolars es passen a les famílies. Jo com a familiar participe en ells, però ahir sí que es troba una informació que és la informació que estem utilitzant per a poder desenvolupar també després tot aquest treball. En tot cas, jo no sols les famílies, jo crec que tenim un repte que és vincular als consumidors i als productors tots d'una mà a l'hora de portar endavant les seues reivindicacions. Jo crec que així tenim un dèficit que sempre els productors han estat organitzats per una banda i els consumidors per una altra. I al final el que nosaltres veiem en altres països és que aquesta unió entre els consumidors i productors fa que el poder de mercat que tenen els propis productors siga molt major i la capacitat d'influir en les grans distribucions a l'hora d'oferir cert tipus d'aliment és molt més potent si van de la mà que si van de manera separada. Entonces, així tenim, per una banda, tenim una carència en aquestes organitzacions de consumidors perquè no estan tan ben articulades com en altres països, però jo pense que seria fonamental que anaren d'una mà els productors i els consumidors a l'hora de poder defensar un model nou de producció, però al mateix temps el pressionar a la gran distribució per a que aposte per una producció local i a més, en el nostre cas apostem per la producció ecològica també. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Volies parlar, David? Hola, jo soc David Camarasa, soc productor ecològic, servisc a la Tira de Contat i ara a l'Ecotira, i crec que el que hauríem de fer és posar-li nom i cognoms a l'alimentació saludable. Primer, la producció ecològica, però no hi ha que oblidar-se tampoc de l'agricultura de proximitat, com Pepe Belarte o Javi de Llaurant, com era Javi Llaurant la Lluna. Tenim noms, tenim famílies, al igual que vostès, i és molt important que ens coneguen. I també una altra cosa, a part de posar el 25% de la producció ecològica en els comedors, que està molt bé, també estaria molt bé que posaren un cert percentatge
Ideal seria el 50% de producció valenciana o local, no únicament, per a que de cara a les licitacions i puntuacions de les empreses de col·lectivitats puguem vindre i fomentar tota aquesta faena i tota aquesta riquesa en el nostre territori. Sí, això està contemplat precisament aquest tema. O sigui, en ecològic s'està plantejant un 15% el primer any, un 20% el segon i un 25% el tercer any. En principi aquest és l'objectiu que ens hem marcat, no vol dir que després siguem un poquet més ambiciosos en funció de conforme vaig creixent la producció ecològica en la Comunitat Valenciana. Però a més també ho estàvem discutint, no sé si al final han quedat el 40 o el 60% dels productes tenen que ser de proximitat, que és molt complicat, i de fet en el primer decret ja vam tindre aquest problema. O sigui, en els plecs de condicions després no podem dir que els productes tenen que ser de la Comunitat Valenciana perquè la legislació de competència no ens ho permet, però estem, i ahir Enric feia referència que hi ha que ser creatiu perquè estem veient de quina manera en els plecs de condicions orientem la compra cap a la producció local, amb el número d'intermediaris, a través de la petjada de carbono o la petjada hídrica, fomentant les figures de qualitat de la Comunitat Valenciana, que això sí que està permès en els plecs de condicions, per a que al final la compra vagi orientant-se cap als nostres productes. Ens agradaria que el 60% fossin tots valencians, però no podem ficar tal qual. O sigui, tenim que ser creatius, però bueno, ho estem siguent, jo crec que ho aconseguirem. Moltíssimes gràcies. Això és molt fàcil. Fiqués que tota l'alimentació, els productes han de parlar valencià. Doncs ja, segur. Moltíssimes gràcies. Ha sigut una jornada molt intensa. Com ha dit David, estan així, volia presentar-vos, Javi Roig, que és el president de la Tira de Contar, Pepe Belarte, ha sido de la Tira de Contar, i David, no sé el teu cognom, David Camarasa, que ell està com en les dos vessants, no? En la Tira de Contar i en la Ecotira. Podeu parlar en ell si teniu ara alguna cosa que comentar, però sí que m'agradaria convidar-vos a que vingueu a veure el treball, no? El que se fa en la Tira de Contar i en la Ecotira. La Tira de Contar funciona tots els dies de 4:15 del matí fins a les 8 del matí i la Ecotira els dimarts de 6 a 8 del matí. Així que si voleu passar esteu superconvidats, això és la vostra casa. Sabeu que des de la nostra pàgina web podeu posar-vos en contacte amb Mercavalència i estarem encantats de convidar-vos, d'ensenyar-vos com se treballa, quins són aquests productes, poder parlar entre els productors i les productores i tindre de primera mà tota aquesta informació sobre els productes. Moltíssimes gràcies de veres per aquesta jornada que, com he dit, que ha sigut intensa, llarga, però intensa, perquè han eixit molts temes des que n'hi hauria que parlar molt més. Així que moltíssimes gràcies a tots els ponents, Enric, moltíssimes gràcies David, Ximo i Juan i Enric, per haver estat així, per aquest temps vostre i també per la passió que li poseu al treball. I gràcies a tots per estar en el mateix vaixell, en el vaixell de l'alimentació sostenible. Esperem que això, i tot el que s'ha somiat aquí i s'ha dit, se faci realitat molt pront. Moltíssimes gràcies.